començar fa 4 anys al parvulari fent pràctiques. Després vaig baixar a primària com a monitora de menjador i piscina i des de fa un any estic a secretaria. Les pròpies de l'administració de la secretaria de l'escola i l'atenció a les famílies. Amb moltes ganes i que la feina del dia a dia surti sense cap complicació. Amb la satisfacció de la feina feta i amb ganes de desconnectar per tornar a carregar piles. Per no oblidar-me, ho apunto tot a l'agenda. Llegir, veure sèries, estar amb la família, sortir amb els amics i, sobretot, viatjar. Ser feliç i gaudir del dia a dia.